Això és això. Bé. Ai, sí, Xisco, tampoc és tan difícil. No, ho podem fer. Vinga. Ballam? Sí, vinga. Así no, que está maduro, que rulo de estatua. Ben, idò, què hem de fer? Què passa? Jo penso que això d'estango tampoc és tan eròtic, eh? Hòstia. Así, con pasión. Así, que tiene los masorquines en la sangre. Està bé, Joana. Venja, venja per allà. Això diu que està molt, que t'he d'agafar així. I va, venja, cap aquí. Sí. Ai, Xisco, ja? Sí. Us estem magranjant una altra vegada? Bé, tranquil·la, tu pensa en integració. No, sí, Xisco, és que ja no podem estar més integrats. Xisco, tenim les mòbils a la butxaca, eh? No, Joana, jo ho he deixat a dins l'oficina.